Els panellets són un dels protagonistes de la festa de la Castanyada i això es deixa veure als aparadors de les pastisseries de la ciutat. Aquest dolç català és el rei de les postres entre el 30 d'octubre i l'1 de novembre, ja sigui en la seva vessant més tradicional o amb les propostes més innovadores. El panillet de piñón, indiscutiblemente. Lo que pasa es que cada vez más los clientes van probando el de vainilla, el de naranja, el de coco, coco con chocolate, entonces cada vez más también se van vendiendo los variados. Todo piñón, no, mitad piñón, mitad variados, pero el rey es el piñón. A nosotros nos gusta todo, pero el que más nos gusta es el de piñones. O sea que normalmente yo encargo siempre el de piñones. Els que més agraden sempre són els de pinyons i els d'ara més moderns amb xocolata i això que els encanta a tots. Les escoles també apropen la tradició als més petits, realitzant diverses activitats relacionades amb els productes més típics d'aquesta festivitat. Hem fet com una taula amb un decorat i estem fent com una exposició i totes les classes i professors poden veure per fascinar la castanyada. El de sempre, mengem moniatos, castanyes, panellets. El meu avi fa les castanyes i anem al camp i ahir mengem tota la família. Només mengem castanyes, no ho celebrem molt. Es preveu que Barcelona i les seves comarques es venguin prop de 700.000 quilos de panellets durant aquesta castanyada, xifres que cada any es repeteixen en la que es considera la tradició més popular i seguida de Catalunya.